Hola, nens i nenes! Avui us proposo un joc per repassar els nombres. Per fer aquest joc necessitarem un dau, un trosset de cartró i pinces. Per fer el joc, el primer que haurem de fer serà tirar el dau. Tiro el dau i a mi m'ha tocat aquest número. Contem els puntets. 1, 2, 3, 4, 5 i 6. Doncs hauré de posar 6 pinces. 1, 2, 3, 4, 5 i 6. Com que encara em queda espai, torno a tirar el dau. Ara m'ha tocat aquest número. Compto els puntets. 1 i 2. 2 pinces. 1 i 2. Com que encara m'hi caben més, torno a tirar. I m'ha tocat, comptem, 1, 2 i 3. Doncs poso 1, 2 i 3. Quan ja tenim tot el cartró ple, les podem treure i anar-les guardant. Per treure-les faig pinça amb força i el trec. Faig força i el trec. Recordeu que si estirem així, és fer trampes, això no val. Els dits ben forts i apreto i trec. Apreto i trec. Apreto i trec. Quan acabem, podem tornar a jugar o, per exemple, si jugueu amb algú, podeu fer, a veure qui és el primer de completar el cartró o qui és el primer de posar 15 pinces o les pinces que hagueu preparat, els dos amb les mateixes. Segur que se us acudeixen moltes alternatives i varietats d'aquest joc. Ja m'explicareu com us ha anat. Espero que us agradi. Adeu, petonets!